Benvinguts i benvingudes a l'Entrellat, l'espai de tertúlia i debat de temes d'actualitat, política, societat i economia del Canal 21. Saludem els que sigueu el programa per televisió, televisió per internet i la xarxa Més, la plataforma OTT de les televisions locals de Catalunya. Avui tindrem un debat centrat en parlar de la sequera i de les afectacions que té el món de la pagesia a la producció de l'oli i també, com no, al riu Ebre, sempre amb una mirada territorial d'un problema global. El 2023 va ser un any molt dur i encara s'arrosseguen les conseqüències quan estem a poc més de 3 mesos per finalitzar aquest any 2024. Les pluges recents han donat un respir, però necessitem mesures i actuacions urgents per adaptar-nos als efectes del canvi climàtic que cada cop genera més episodis de fenòmens meteorològics extrems. Presentem ja els nostres convidats per fer aquest debat i que, com dèiem, els presentem. Tenim a Miquel Pinyol, en aquest cas responsable de sectors vegetals de Unió de Pagesos. Benvingut. Hola, bon dia. També tenim a Manuel Tomàs, portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, la PDE. Benvingut. Moltes gràcies. Bon dia. I també al Josep Lluís Cardona, president en aquest cas de la DOP d'Oli Baix d'Ebre Montsià. Benvingut. Bon dia. Doncs una situació de sequera que sembla que ja es continua, que s'allarga. Ens hem d'estar acostumant a aquests efectes del canvi climàtic. A hores d'ara, si fem una radiografia general pels, en aquest cas, sectors als quals representeu, per dir-ho d'alguna manera, quina és la situació ara mateix, Josep Lluís, en aquest cas en el sector de l'oli? Pues la veritat és que molt, molt greu. Anem a començar ja la nova campanya, la 24-25, i la veritat és que és una situació encara molt més agreujada que la d'inclús de fa dues campanyes, que ja va ser molt, molt fluixa. Preveiem que tindrem una davallada en quant al sector de l'oli d'oliva d'aquestes comarques, del Baix Ebre Montsià, d'un 80-90% del que és una collita normal. O sigui, la veritat és que, bueno, suposo que totes les associacions, cooperatives, molins particulars, us tocarà fer equilibris per a poder arribar a la pròxima campanya, perquè és que, si no, la veritat, ens ho passarem dient malament, no? I suposo que aquí pot afectar a tots els nivells, tant de personal, i esperem que els que tinguin altres seccions, com envasats i tot això, funcionen bé, perquè és que si no podem tindre molts de problemes. Molts de problemes, i en aquest cas, en aquesta campanya, es veurà afectat en aquest cas el preu de l'oli, que sembla que també ha sigut un dels temes que en aquest sector ha preocupat i molt. Sí, bueno, l'any passat la falta de collita de sequera també a nivell nacional d'Espanya va motivar una gran pujada de preus. En aquestes comarques la campanya passada vam tindre un poquet de sort, jo dic que ens va tocar la loteria, perquè va ploure en uns moments molt puntuals i al final la collita va arribar a cap. Al fallar la producció a nivell nacional, els preus se'n van anar per amunt. En aquests moments, les zones o províncies més productores d'Espanya diuen que hi haurà una bona producció, no dic que serà espectacular, però sé que hi haurà una bona producció, i per tant tot apunta a que els preus, a partir de quan arribarà la nova campanya, novembre segurament, baixaran. Però falta acabar de confirmar, perquè aquesta sequera continua també per les zones en què l'oliva ha pogut o està arribant a cap, com són aquestes províncies me refereixo a Jaén i Còrdoba, però hasta que no arribi definitivament la collita no ho podem dir, no? Però tot apunta que si aquestes dues províncies, Jaén i Còrdoba, tenen gran producció, els preus baixen, tot i que en aquestes comarques o a Catalunya no hi hagi producció o hi hagi molt poca producció. Han fet aquest repàs al sector de l'oli des d'Unió de Pagesos. La situació seria també tan preocupant o greu com s'apunta des del sector de l'oli? Sí, jo crec que la radiografia que ha fet del sector de l'oli és la que és la que hi ha. Més ell que ho, no que viu de prop, està en una cooperativa, però bueno, tenim altres sectors com la fruita seca, que segueix malament en preu, segueix malament perquè tots els arbres que tenim al secar, hi haurà molts arbres morts, on clar, les explotacions no seran viables, s'haurà d'arrencar i haurem de mirar com solucionem això. En tema de vinya, tot i que la majoria de vinya que tenim a les Terres de l'Ebre està a la Terra Alta i té un rec de suport de l'Ebre, no? Gràcies a això s'han pogut tirar avant les collites,
hem arribat a fer un 50, un 60% d'una collita normal, tot i tenir un rec de suport, i el que està en secà ha sigut un desastre, 1.000 o 1.500 quilos com a molt han pogut fer per hectàrea, i això serà ruïnós pel pagès, no? Bueno, sí que tenim, a canvi, no tenim dos conreus, que el que és per tema de sequera doncs no han tingut problemes, l'any passat sí que el van tindre, que va ser l'arròs, no? Que l'any passat va tindre problemes en el tall dels canals i això, enguany no ho ha tingut i han pogut tirar la collita avant, igual que en el cítric, a pesar que tenen altres problemes, no? De fitosanitaris, que no podem combatre moltes malalties i ens està perjudicant molt. I després, bueno, garrofa, també s'espera que la collita serà minsa en guany, també perquè la majoria de garrofers estan en secà, com no ha vingut pluges, doncs tampoc no tindrem gaire collita de garrofa i pràcticament els cultius d'aquí, bueno, ens quedaríem fruita dolça, però fruita dolça en guany a l'Ebre no ha vingut problemes de rec, doncs per tant creiem que tirarien avant. O sigui que hem tingut problemes, serà a la zona del Priorat, però ja ens queda una mica més apartat, no? La zona bueno, i un tros de la Ribera que agafa la zona dels pantans de Guiamets i Margalef, no? que estan secs, i per tant, doncs, bueno, tota aquesta gent d'un tros de la Ribera i el Priorat, doncs, se'ls ha mort les plantacions, i es van morir l'any passat, en cirera i en vinya, i aquests doncs, tenen un problema afegit, no? Que se'ls ha mort la plantació, no hi ha aigua al pantà, i no poden regar i seguir sense ploure, com que la viabilitat serà difícil. Contrapartida en això, doncs, bueno, estem ara acabant de tancar, esperem si demà ens convoca el conseller, en tornaran a sortir noves ajudes, no?, que hem estat negociant tots aquests dies, quan començar en el govern vell, no?, es va acabar el govern, i bueno, hem seguit en el govern nou, agafat la pilota que tenia, no?, damunt la taulada, i han seguit parlant de la problemàtica que hi havia i, bueno, si no passa res, doncs demà sortiran convocats uns ajuts per l'oliver, per la fruita seca i per la vinya. Seran uns ajuts que ajudaran a algo a pal·liar el problema que tenim, però no serà un ajut on poguéssim salvar l'explotació, però bueno, tot el que arriba benvingut sigui, no? per poder tirar avant, perquè la situació és complicada i més si no tens collita. Ara, fent aquest anàlisi, Manolo, des del sector, en aquest cas de l'oli, des de Unió de Pagesos, però la lectura, en aquest cas, és de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, amatent sempre a tots els canvis i a qüestions, òbviament, entorn a la gestió de l'aigua. La qüestió de sequera també és una preocupació que està ja instaurada des de fa molts anys. És màxima la preocupació. A més, és una tendència que és molt difícil, complexa i molt difícil de gestionar, que a més ens situa a les Terres de l'Ebre en una postura molt delicada a nivell agrícola, a nivell social, a nivell industrial, perquè en tot aquest concepte de sequera s'està dirigint tot el que seria la visió o la possible solució temporal en augmentar la pressió sobre el riu Ebre. Ahir la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre va presentar el balanç hídric del 2022-2023. I surt que a l'Ebre, a tot el conjunt del riu Ebre, han tingut una pèrdua de cabal del 35%. I això pensen que no es podrà recuperar. Què vol dir això? Que cada vegada baixarà menys aigua. La menys aigua que baixarà estarà contaminada. Llavors això provocarà un tipus de problemes que fins ara no havíem tractat, que és el tema del bon estat de l'aigua, el tema de com si ve això, d'evitar el tema de l'aigua contaminada. Nosaltres això ho tenim bastant parlat. Després, a partir del debat, d'alguna manera, donaré 5 cèntims i com ho pensem enfocar. Però sí que reconeixem que les Terres de l'Ebre i els sectors productius de les Terres de l'Ebre tenen un problema molt gros, que hem de ser solidaris, hem d'entendre la seva problemàtica i que al mateix temps hem d'agafar la defensa del recurs, la defensa del riu, la defensa del territori, com un punt essencial perquè venen pastos, venen donades, venen en molta pressió, que després d'això n'anirem parlant. La crisi climàtica no la podem solucionar, però ens podem adaptar. I per adaptar necessitem ajudes, com diuen la gent que viu del camp, i polítiques que enfortissin el territori. I aquest és el gran tema pendent, és el gran tema que nosaltres pensem enfocar i que, de fet, ens estem dissenyant per enfocar-lo de l'any 2025. De fet, a la cultura, no? aquesta defensa del riu. Fa uns dies envieu també una carta al president del Consorci d'Aigües de Tarragona, suposo també en aquest sentit per demanar explicacions. Bueno, nosaltres hem fet un,
hem fet un conclave, hem fet una reunió, ho fem tots els anys. Ens reunim tot un cap de setmana i dissenyem tot el que farem l'any següent. I nosaltres hem detectat que hi ha un canvi polític important, que aquest canvi polític és monocolor, pràcticament un sol partit ocupa quasi totes les institucions, i coneixem d'alguna manera la política que porta aquest partit sobre el tema de la gestió de l'aigua. Llavors, el que estem intentant fer és argumentar, donar arguments sòlids i arguments contrastats per a intentar capgirar la política que pensem que ens vindrà. I el que hem fet en el Consorci d'Aigües de Tarragona és una cosa molt sèria, perquè el que li demanem és una auditoria externa, no que ells facin un informe, que això són capaços de fer-ho nosaltres, sinó externa, del tema de la captació de les aigües, sobretot a l'estiu, que és una cosa més que sabuda, que a l'estiu es capta més aigua de la que poden gastar, però volem que això la compensi en la que no es gasta l'hivern, però és un tema comptable. Llavors, volem clarificar això i també volem clarificar quina és la política aquesta que estan empleant d'afavorir noves adhesions al Consorci de Tarragona, el que nosaltres diem l'expansió. Creiem que és un problema no només este, però que és un problema prou important i que ha de ser objectiu d'interès les properes setmanes i mesos. Veiem que la situació és preocupant per tots els sectors que hi estan representats en aquesta taula avui. Parlem de que fins ara s'han estat fent adaptant mesures, solucions més aviat provisionals o segons la campanya, les preocupacions i la situació que hi ha a cada campanya en els darrers anys, però si més no suposo que es coincideix en que es necessiten mesures estructurals, és a dir, ja no mesures, sinó canviar aquesta situació i adaptar-nos, com comentava Manolo, a la situació del canvi climàtic. Suposo que hi ha una situació que d'aquí en endavant serà igual o pitjor i s'ha d'adaptar en aquesta qüestió. No sé. A veure, referent al que vaig anunciar, és que la situació és la que és. El canvi climàtic se suposa que està aquí. No sabem si aquests anys de sequera, que ja portem uns quants, s'allargarà més o no. Però és que aquí tenim poques solucions. No sé ben bé com s'ha d'estructurar, perquè no soc tampoc la persona, me penso que adequada per a parlar del tema aquest, però que està clar és que el vaig haver d'anunciar, i sobretot la part de secar d'oliveres, garrofers i pocs ametllers que hi ha aquí, l'única solució o mitja solució o una part de solució que tenim en aquests moments és posar en marxa el xarta Sénia, que des de les cooperatives ja fa anys ho vam tornar a reivindicar, perquè és que en aquests moments no tenim res més, que es poden buscar alternatives, que es poden dir això. L'any passat van hi haure la campanya anterior ajudes tant a nivell d'explotacions agràries com de cooperatives, en aquest cas del govern de la Generalitat, o petites ajudes, perquè tampoc no venen a solventar res. Però en aquests moments l'única arma que tenim, diem-hi, en aquestes comarques és el xarta Sénia, que em consta que en aquests moments s'està posant en marxa el que és la fase 1, va per fases. Fase 1 és xarta, el dovell i tot això, però que de moment encara està posant-se en marxa. Es preveia, de fet, per a finals d'este 2024, posa en marxa alguna de les... Bueno, ja fa... Teòricament ja fa uns anys que s'ha tingut que posar en marxa, però s'ha anat, pels motius X, que jo també desconeixo, s'ha anat allargant, i a partir de... I se suposa que este 2025 estarà en marxa. Estan fent obres, o les obres corresponents per la zona esta. Manolo, volia, crec que apuntar... Sí, bueno, jo volia, de certa senyor, sí, m'agradarà parlar. La setmana que ve vaig a Lleida a parlar de Segarra Garrigues, o sigui, me toquen els temes d'estrella. I ho farem en tota la consciència. Mira, jo volia dir, estem detectant que hi ha una situació una mica angoixant en el tema de la sequera, que té una afectació molt forta. Llavors dius, com us preparem? Com se prepara el territori per afrontar la sequera? Doncs mireu, hem detectat, el que hem fet nosaltres ha sigut, hem detectat totes les mesures que s'estan planificant i programant per a gestionar la sequera des del govern central i des del govern català, i el que ens afecta a les Terres de l'Ebre és que s'està projectant una desalinizadora a Cunit-Cubelles, reversible, que juntaria el que seria el Consorci d'Aigües de Tarragona en el Consorci Ter-Llobregat. Això seria el que seria la interconnexió de xarxes. La connexió Ebre-Guiamets-Margalef,
agafar tema del riu per omplir aquests embassaments per poder salvar l'activitat agrícola que hi ha. El transbassament s'hi haurà a Riudecanyes, l'expansió del Consorci d'Aigües de Tarragona, el canal Segarra-Garrigues, el canal Xerta-Sénia, el Pla Delta, la manca de sediments, la contaminació dels aqüífers, les pèrdues de les xarxes i l'any 2027 el Pla Hidrològic de l'Ebre, una altra vegada. Totes les mesures que s'estan articulant van totes en contra del territori, van totes en augmentar la pressió sobre el territori. I vull ser molt clar, o sigui, les Segarra-Garrigues i el Xerta-Sénia són canals dissenyats al Pla Hidrològic del 2001, pensats com a plan B per a facilitar el que seria la portada d'aigua, per un cas, uns cap al nord i altres seria cap al sud, cap al País Valencià, per solventar el problema del Júquer. Hi ha una il·lusió en regar la Xerta-Sénia. El canal Xerta-Sénia no està dissenyat per a regar. No està gens dissenyat per a regar. Perdó. No, llavors, o sigui, nosaltres estem d'acord en que es busquen polítiques per a poder regar, poder fer un reg de suport i tal, però el canal, si es posa en marxa, és la mesura prevista al Pla Hidrològic del 2001 de plan B per a portar l'aigua cap al País Valencià i cap a Múrcia. Per tant, aquest canal, tal com està dissenyat, la pagesia no el podrà suportar ni tampoc se'ls generarà problemes. Hi ha alternatives que no s'han pogut estudiar, que es van presentar al seu dia, que eren molt més factibles i molt barates, i a les quals nosaltres no ens apoyàvem. Per exemple, nosaltres no qüestionem el reg de la Terra Alta, perquè és un reg segur, és un reg territorial, és un reg que no hi ha perill que serveixi per trasbassar. Xerta-Sénia, Segarra-Garrigues, són els trasbassaments encoberts. Per tant, el que anem a plantejar és una sèrie d'activitats i polítiques i pressions per intentar modificar, si no totes, una major part d'aquestes actuacions perquè ens perjudiquen com a territori. No sé si volies fer algun apunt en aquesta qüestió, ja que parlem de Xerta-Sénia. Com a alternativa que tenim, única alternativa o oposició que estan naturalment a favor del o que pugui ajudar el que és el sector agrari d'aquestes terres, doncs és el Xerta-Sénia, indubtablement. Evidentment, no crec que hi hagi cap pagès d'aquí ni cap productor d'aquí que estigui a favor de trasbassaments a altres comunitats o a altres històries. Que se poden fer altres combinacions, altres d'això? Potser sí, però de moment no s'han fet. I la realitat és que tenim una sequera galopant, els pagesos i la gent que viu de la terra i de l'olivera del Garrofer i d'això estan perdent les collites i va a perill que comencem a entrar en moments de malviure en el tema aquest. Llavors, en aquests moments, l'única alternativa que està aquí és el Xerta-Sénia. Que sigui un trasbassament encobert o no encobert, no ho sé. No puc entrar en el tema aquest perquè és que tampoc no ho sé. I com no tinc cap base sòlida en el tema, no puc debatre'l. Però jo que veig que en aquests moments l'única alternativa territori Baix Ebre-Montsià és la posada en marxa del Xerta-Sénia i el que és, que es poden millorar, que es poden buscar altres combinacions, que es poden buscar altres estructures o infraestructures, muntar-les, això, correcte, però és que en aquests moments és l'única que hi ha i és la que es pot activar més ràpid si interessa o es pot activar, no ho sé. És a dir, clar, en aquest cas el temps va en contra i una instal·lació que ja està fet. Clar, és que al final és complicat. La realitat és que... Aquesta infraestructura, perdoneu, jo he estat dins de les màquines, quan es construïa, per motius laborals vaig poder accedir a tot. Treballava, ara estic jubilat, però treballava i vaig poder accedir a tot. Aquesta infraestructura una comunitat de pagesos no la pot assumir. És una infraestructura molt gran, té unes despeses en les connexions elèctriques molt elevades, per tant necessitarà sempre una aportació externa o el que van dir el dia que se va entregar l'obra a la Generalitat. I és que les despeses que no es puguin cobrir s'hauran de ficar al mercat i que qui les pugui comprar que les pagui. Aquesta és la filosofia de Xerta-Sénia, és a dir, una infraestructura que estava pensada per a substituir el gran trasbassament de l'Ebre si fallava, han creat una expectativa que nosaltres respectem. La respectem, una expectativa entre grups de pagesos o gent que viu de la pagesia a les Terres de l'Ebre, però que entenem que en aquesta perspectiva
el que estan amagant és intentar tirar cap endavant aquesta infraestructura perquè aquesta aigua la volen més cap a baix. El mateix que passa en la Segarra Garrigues, que porten l'aigua cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, i el mateix que passa en el Jalón, que porten l'aigua cap a l'Ebro. El que seria el disseny de la gestió global de l'aigua és en nosaltres ens deixa apartat. No voldria, nosaltres no estem per la confrontació territorial, no estem per això, però sí que volem advertir que determinades polítiques ens perjudiquen a mig i llarg termini. Llavors, hem d'encoratjar al nostre govern, als nostres representants legals, a la societat civil, de que hi ha determinades polítiques que les han d'acabar. Certes senyes hi ha alternatives. És veritat el que diu, que no s'han estudiat, no s'han fet, s'han descartat per una raó molt senzilla, perquè portaven tants de diners invertits, tants de milions invertits, i els que tenen que invertir, que quedava una situació una mica estranya, una obra tan invertida que després no és una situació turística. Però això és un raonament de govern, un raonament social ha de ser un altre. I nosaltres estaríem per aquesta labor. És a dir, busquem alternatives perquè la gent pugui regar, però el canal Xarta Sénia no es pot ficar en marxa si realment volem preservar el nostre futur. I en aquest sentit, quin comentaves, no? Totes aquest llistat, aquestes actuacions que van en contra del territori, que sempre s'ha fet una crida, no? Que a les Terres de l'Ebre se'ns aprofiten, no? Des d'altres territoris. Quin és el següent pas, en aquest cas, de la plataforma per revertir o almenys intentar fer escoltar la veu? En això estem. Este cap de setmana estem a Saragossa. Estem teixint les aliances que d'Aragó, La Rioja, Navarra, Euskadi, i estem teixint una vegada, estem creant una altra vegada tota la coordinació de la Conca de l'Ebre per a discutir el tema de l'ús de l'aigua, el que seria el riu amunt, bàsicament els embassaments i bàsicament els nous cultius, els nous regadius que s'estan implementant. I a nivell català estem en la Cimera Catalana de l'Aigua, que és la connexió en el que seria grups econòmics i socials de la resta de Catalunya per a discutir les coses que ens afecten a nivell català. En la gent de la Conca discutirem el pla hidrològic i sediments, i en la gent de Catalunya discutirem el tema dels plans urbanístics i el tema de les desaladores i el tema de les interconnexions de xarxes. A partir d'aquí farem una assemblea, quan toqui, enguany ja, no? I a partir d'aquí marcarem una sèrie d'objectius que creiem que la societat els entengui, que es pugui assumir i que els poguéssim portar a bon terme. Nosaltres no anem a immolar-nos. Aquesta és la filosofia de la plataforma i és el que farem els propers mesos i setmanes. Si la idea és convèncer el nou govern que tenim a Catalunya que determinades polítiques s'han de canviar. És molt difícil, però si no fem això, nosaltres entenem que perdem una expectativa de futur molt clara. I ja ho dic, o sigui, les intencions no entrar en conflictes territorials ni en el món de la pagesia, ni molt menys en la gent de Lleida, ni en la gent del Segarra-Garrigues. Simplement és dir, fiquem-nos d'acord en veure si es poden fer les coses d'una altra manera per a poder-nos adaptar a la situació que ve. I la situació que ve, tal com funciona, i per tant ja acabo, no? Sí, tal com està ordenat... Que podeu anar intervenint, que no... Sí, no, perdoneu-me, ja acabo. No, el que passa és que el tema de l'aigua potser el domina més ell que no nosaltres, però... Jo pel que he vist, aquest temps que no vaig estar coordinant això, que vam estar reivindicant des d'Unió que aquest canal se fiqués en marxa, perquè jo el dia que ho vaig anar a veure no m'ho creia el que ve, les infraestructures que allà estaven muntades i estaven abandonades. Se va fer, jo segons tinc entès, se va fer un disseny nou del rec a Santa Bàrbara, que este canal primer anava a morir per allà baix de Sénia o així tot el canal obert, i ara em pareix que se va fer de nou, teòricament és tancat. Arriba a Santa Bàrbara, allà marxa tot en tuberia de pressió i per tant és impossible, se suposa que pugui haver un trasbassament per este canal en el redisseny nou que va haver. Després, clar, com has parlat dels Guiamets i Margalef, tenim el pantà dels Guiamets que està buit. A més, este pantà està foradat. Tots aquests anys s'estava emmascenant aigua i l'aigua que estava allà s'anava perdent perquè hi ha una placa tectònica o de roques que està oberta i per allà per l'aigua. Per un mal ús, no? Perquè nosaltres el que demanem és que estem a favor que tothom pugui regar, però que les infraestructures
siguin com calen i no estiguin desaprofitades, o estigui desaprofitat com ho sent aquí, tota la infraestructura feta, o el canal, o el pantà dels Guiamets, que anem ficant aigua i es perd l'aigua, al final fa cap a l'Ebre igual, sí, i la gent se queda sense regar. Això passa també al pantà de Cunes. A la veïnina, aquesta mera esteig, en el passat que també el nivell. Que també està foradat. I perd l'aigua. Però, per exemple, en el tema dels Guiamets, i el tema del Priorat, a mi sí que me subleva. La solució està en la Siurana, però la Siurana se l'enduen cap a Reus. Se va fer el pla hidrològic de l'any 2022 on se feien les demandes de regadius. I en aquell moment era el moment de demanar. I el govern de la Generalitat va demanar poder regar 13.000 hectàrees. 3.000 al Xarta Sénia i 10.000 al Segarra-Garrigues. I no va demanar... En aquell moment el tema de la prioritat van passar totalment. Llavors, ara plantegen la reivindicació de la gent de Guiamets i la gent del Priorat i tenen un problema, és que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre no donarà, per molt que ara els estiguin entretenint en que si invertim en arreglar una caseta i invertim en ficar no sé què, fins a l'any 2027 legalment és impossible donar aigua a aquests embassaments. Per què? Perquè està dins la planificació hidrològica del pla hidrològic. Llavors, clar, a mi no me sorprèn perquè ara surten com els grans salvadors o diuen no, anem a salvar el tema de prioritat augmentant la pressió sobre l'Ebre, que és una quantitat molt mínima, no és una quantitat important, no? Vinen com els grans defensors del futur del territori quan al moment que havien de fer-ho no van fer-ho. Llavors jo crec això nosaltres li diem soroll, o sigui, d'alguna manera és estan ficant soroll, estan ficant una il·lusió a la gent del priorat que legalment no la podem fer. Si no tinc mal entès i no m'han enganyat des de la conselleria, teòricament aquest any que ve ha de pujar l'aigua als Guiamets. L'obra ja està donada a Traxa, per tant, ja han de començar les obres ràpidament i han de tindre aigua dalt al pantà dels Guiamets per poder tirar avant. Si no arribem a l'aigua dalt, tots aquests pobles haurem de buscar una solució, haurem de buscar una casa a Tortosa o a Tarragona o a Barcelona, en un lloc o altre hauran d'anar a viure, perquè allí no poden viure. O deixar que la Siurana baixa. Com? Que el riu Siurana baixa. D'on ha de baixar si no hi ha aigua a cap lloc? Bueno, la poca que ja estan duent. L'altre pantà de dalt, el de riu de Canyes, el que va, el de Siurana que va al riu de Canyes, el problema que tenim amb aquest pantà, per això et dic, el que hem de fer és que les infraestructures estiguin ben portades i que no tinguin pèrdues. El que no pot ser és que l'altre pantà, el que sigui l'amo del pantà, sigui l'Ajuntament de Reus, i ell decidís que agafen l'aigua, no? Que fan l'aigua, quedava un hectòmetre cúbic al pantà per poder fer un rec, però com el propietari de la comunitat de regants i el majoritari accionista és l'Ajuntament de Reus, agafa i tira l'aigua per avall, perquè és més barat l'aigua des del Priorat que no pas la del CAT. Això és el que no hem de permetre. No hem de permetre que gent externa mos vinguin altres a prendre el que tenim altres. Jo penso que en això mos ho hem de fer mirar, perquè ja està bé que augmentem la pressió sobre l'Ebre, tot el que tu vulguis, però resulta que de la Terra Alta per amunt, que és una altra comunitat, que és un altre lloc, fan el que els passa per allí, i reguen, abado i tot allò, i resulta que, o sigui que, nosaltres aquí no podem fer res, vull dir, estem perdent les collites, estem fent allò, vull dir, i te'n vas al Baix Aragó i estan regant avui, i estan regant el que volen de l'Ebre, i no els posa ningú cap impediment. Jo penso que això ho hem de replantejar, i ho hem d'estudiar, ben estudiar tot el tema aquest, perquè jo això ho tinc claríssim, estan fent un munt de plantacions d'oliveres superintensives, intensives, i totes en aigua del riu Ebre, però totes, i no els posen cap tipus de problema. I clar, llavors resulta que la pressió només la fem nosaltres sobre l'Ebre, és que jo penso que això hauria de ser un plantejament potser més llarg, potser més nacional, més, no sé. Nosaltres el tema... Estem o no? Estem o no? No és per d'allò, però és que... És interessant el que dius. Nosaltres la qüestió no és per la pressió sobre l'Ebre, és per el tema de la canonada cap al sud. Si a nosaltres no ens preocupa la pressió que pugui fer la comunitat de regants sobre l'Ebre, perquè creiem que no és important, però la canonada sí que és important. Jo penso que si el govern d'aquí té bona voluntat, i jo penso que pel sector agrari no hi haurà cap problema, és el propi govern que ha de fer les limitacions corresponents perquè no vagi per avall, però el que està clar és que de moment del Baix Aragó per amunt, aquí rega tothom, fa el que li dona la gana sobre el riu Ebre i aquí no podem regar, vull dir, no ho sé. El canal d'Urgell, que és català, rega a Manta.
Sí, però bueno, també hi ha un estudi, no? Sí. Hi ha un projecte per intentar canviar que sigui... Sí. A veure, però tot el recamant, l'aigua no es perd, torna a la conca. Mentre estigui dins la conca, la gran majoria d'aigua torna del cultiu, no es queda allà i s'evapora. Filtra per baix i torna el riu o torna gran part de l'aigua, no es perd. A veure, a més, s'està, no? I penso que la Generalitat està impassat, se va parlar, de que es comença un estudi perquè tot el que està regant a Manta vagi a regar pressió, que fàcil no és, perquè hi ha moltes hectàrees i hi ha una cosa llarga. Però bueno, nosaltres estem d'acord en que s'ha de ser més efectiu. S'ha d'aprofitar, estem d'acord en que s'ha d'aprofitar totes les aigües residuals de les poblacions, no? Que ara mateix passen per una depuradora i moltes se'n van cap al mar aigua perduda. Sí, no, és que no poden tornar als camps, perquè avui tens penalitzacions en el tema d'allò. Aquest és un altre tema, també. Aquest és un tema que s'ha de ficar en marxa. Sí. Ara si el riu de Canyes, el problema que tenen, si s'aprofita l'aigua de Reus i es tira tot l'aigua per amunt, i va a una bassa, se junta en aigua del pantà, no? Pues, serà aigua bona per poder regar. És viable. I ara tot això són metres i metres cúbics d'aigua que estem tirant al mar. Nosaltres el que demanem és que tot això s'aprofita. El que és que s'ha d'aprofitar. Hem de fer recs nous. A la Terra Alta, el rec s'ha d'ampliar i hem d'arribar a un lloc que creiem que no era necessari. Arribar l'aigua arriba a l'Horta Sant Joan. És d'estiu, ens han trobat en dos granges sense aigua, perquè els pous estaven secs. Això a Horta de Sant Joan, no s'havia vist mai, era impensable. Clar, vam anar al departament i deia, escolta, que aquests necessiten aigua. Home, però què fan? Regant, traient l'aigua d'un pou. Home, però estan l'han de treure, si tota la vida han tret aigua d'un pou, no han de seguir traient del pou, però els pous s'han secat. Tenim que... Què hem de fer? Fer tancar les granges? Fer pagar aquella gent? No, hem de donar una facilitat a que tothom pugui viure al territori que ha estat sempre. I si hi ha un canvi climàtic, ens hem d'adaptar i hem de fer les coses ben fetes perquè aquella gent també pugui tindre l'aigua per poder viure. Jo crec que els tres ens ficarem d'acord en una cosa, que no hi ha aigua per a tot. Per a tot no es pot fer. Home, si jo crec que... S'han de marcar prioritats. I si continuen les sequeres, segur que encara hi haurà menys. Per exemple, estem parlant del tema dels cultius, estem parlant del tema dels canals i no estem parlant del tema del delta, que és un tema greu. Llavors, tota la filosofia és aigua per a tot no hi ha, s'ha de prioritzar. A on prioritzem? Quina és la prioritat? Qui la marca, la prioritat? Nosaltres entenem, en la llista que ens han fet, que va sortir una mica per casualitat, veiem que la major part de mesures que estan plantejades no tenen en compte la nostra realitat. Tenen en compte qüestions concretes, molt de lobbies, molt sectorials, molt concrets, però no la nostra realitat. Llavors, sí que cal que la gent de les Terres de l'Ebre, no sé de quina manera, però ens hem de ficar d'acord, ens hem de trobar, ens hem de parlar per veure quines són les prioritats que ens convenen. I aquí podem parlar de tot. Perquè és que si no, si veiem la llista, aquí venen bastos i aquí no hi haurà... S'està treballant com si no passés absolutament res. S'estan generant propostes, s'estan generant polítiques que el que fan és més de lo mismo. Més de lo mismo no anem a cap lloc, això podem estar d'acord. Aigua per a tot no hi ha. Per on tallem? Nosaltres pensem que el primer que s'ha de fer és recuperar els rius, recuperar els aqüífers, tallar les fuites de les xarxes urbanes. L'eficiència és el primer que s'ha de fer i aprofitar tot el que estem llançant. Aquesta és l'altra clara que hem d'utilitzar. Segur que aquí a Tortosa molts metres cúbics d'aigua se'n van o al mar o acaben al riu. I està a Tarragona, està a Reus, tenim tota la costa, no? Des de baix d'Alcanar fins a Tarragona, on hi ha un munt de gent i en tota la tuberia que prenen d'aigua del Cat, que al final aquesta aigua va parar al mar. Bé, reaprofitant tot això, buscant-hi la solució, perquè tot això no vagi al mar, perquè encara ho farem, si hi ha puja de nivell, l'acabarem de fer pujar, si l'anem tirant tota, no? Aprofitant tot el que poguéssim i acabat. Hi ha coses que han de funcionar, no? El canal Xerta-Sénia, no? Dius, els pagesos no el poden mantindre, és que no el podrem mantindre, el del Terra Alta no el podrem mantindre. Segons me va dir el president ahir, ara han de passar les factures, un de la Junta m'ha dit que passen més d'un milió d'euros que haurem de pagar als pagesos de la Terra Alta aquesta setmana que ve. No sé com ho farem, la collita que hem tingut, no sé com ho farem. Està clar que els pagesos no ho podrem mantenir perquè cada vegada som menys.
no? I més grans, i les explotacions doncs, donen el que donen, i potser s'haurà d'haver un canvi de política, de dir, l'aigua i el rec és una cosa necessària, i el govern haurà de ficar haurà de canviar la política, de dir, no com ara, que si no hi havia un 60 o un 70% de gent que firmava que arribava l'aigua, no ficaven el rec. Això és el que estàvem parlant ara, estar en Jesús Gómez. Sí. Escolta, Jesús, este rec ha de tirar avant. Si hi ha un 30%, un 30%, si no el tirem avant, la gent no s'apuntarà. No s'apuntarà, i si hem d'esperar sempre a tindre el 60 o 70%, és que no hi estan els pagesos, ni la gent per apuntar-se. No, que això és una cosa social, ja, i necessària a que arribi a tota la gent. A veure, jo entenc el que tu dius, però encara ho fiques pitjor. O sigui, d'alguna manera estàs dient que si no rebem una tutelació de fora, aquí no tenim futur. Jo penso tot el contrari. És que tenim molt de futur. L'únic que passa és que l'hem gestionat des del territori. És que, sí, en això estem d'acord. Llavors, el fort de les Terres de l'Ebre, perquè el que he anat averiguant aquests anys que m'he mogut per això, nosaltres l'únic valor fort que tenim és mediambiental. Jo sé que això sona, se fiquen els pèls de punta amb molta gent, que el tema de parades mediambientals, però és el punt fort que tenim, és el tema de la defensa mediambiental, la defensa de les aportacions cap al Delta de l'Ebre, de sediments, i a partir d'aquí reforçar tot el que vingui detrás. Si no és això, discussions sectorials, quan, si aneu per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, suposo que si aneu a veure les discussions que hi ha, ells fan, tot ho quantifiquen en números. Quin suport el PIB porta l'arròs, com està el tema de l'oliva, ells ho porten, llavors veuen, comparen. Llavors diuen, les aportacions que es fan de determinades comarques que no són les de les Terres de l'Ebre són econòmicament més bones que les que fem les Terres de l'Ebre. Si fem en tema economicista ho tenim molt complicat. Però hem de buscar un sistema que ens doni força. I l'únic argument fort que tenim a nivell jurídic, inclús a nivell europeu, és la valia mediambiental que tenim al territori. I això és el que en la plataforma estem intentant, d'alguna manera, explicar, expandir, consolidar. És a dir, aquí hi ha un valor ambiental molt fort que, a més, permet activitat econòmica i permet que els habitants estiguin assentats al territori. Totes les polítiques que ens vagin en contra ens perjudiquen i les hem d'eliminar. Mani qui mani. Jo penso que això és prou important, no? I les obres complicades, per exemple, el Xarxa de Sénia o el Segarra-Garrigues, que nosaltres els fiquem al mateix lloc, saps per què els fiquem al mateix lloc? Portem tants anys en aquest tema que en diferents governs és que ens han sentat una taula i ens han demanat pactar quanta aigua del Xarxa de Sénia pot anar al País València i quanta aigua del Segarra-Garrigues, i ens ho van dir, metro i mig per segon cap al País València i 3 metres cúbics per segon cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. Estava tot quantificat, ens van dir que primera que no érem qui per a discutir això, que això és, i segona que estàvem totalment en contra, i aquí es va acabar tot en l'època de Zapatero. No? Llavors, claro, quan saps tot això i veus que està el dia a dia, que és veritat que el dia a dia has de buscar solucions ràpides, perquè d'això viviu, d'això es viu i d'això se depenen moltes famílies, per altra banda veus que el dia a dia no et deixa veure que la cosa té més envergadura del que sembla. Llavors aquí és l'esforç que es demana, és a dir, la certa sènia, suposant que es tira cap endavant, només se tirarà cap endavant si hi ha la possibilitat de poder vendre una part de l'aigua. Si no, no es tirarà cap endavant. Ja ho veureu. O així no té que ser. Bueno, però ja ho veureu. Perquè és la seva planificació. És un canal que pel tipus d'agricultura que es fa, pel tipus de propietaris que hi ha, no serà rendible, no? Llavors jo crec que en això ens podem ficar d'acord. Però que no siguin rendibles, s'han de secar. Jo en això discrepo una mica. Jo penso que aquí el problema que hi ha del Xarxa de Sénia és que sempre s'ha començat per la fase 1, que és la més petita, és la de menys hectàrees d'allòs, i han d'estar realment el potencial que es pugui regar i que pugui ser rendible d'això, és la fase 2-3, que han d'estar a partir de Roquet de Santa Bàrbara, de la Galera, aquests municipis, i d'això han d'estar el potencial perquè sigui més viable, i d'això han d'estar potser la concentració d'explotacions més grans, queden encara potser més pagesos que viuen de l'agricultura i d'això.
A veure, jo no sé si ha de ser el xarxa sènia o ha de ser una altra cosa, però el que està clar és que la realitat que tenim és que avui els pagesos i les explotacions agràries s'estan perdent les collites i cada vegada els pagesos que viuen o la gent que viu de la terra està cada vegada més mal vivint, perquè n'encertem una i en desencertem dos o tres. Vull dir que, a veure, jo penso que tot això, la gent, el que s'ha de fer és que la gent que vulgui viure del sector primari, de la terra, d'això, pues, escolta, que li posin estructures, i avui és vital que pugui tindre aigua. És a dir, que no sé si ha de ser el xarxa sènia, o ha de ser de pous, o ha de ser de les depuradores, o el que sigui, però que està clar és que necessitem aigua, i que com el canvi climàtic continua, pues, els problemes seguiran augmentant. Clar. I potser al final sí que no quedarà cap pagès d'aquestes comarques. Potser després pues, vindran algun grup d'aquests que estan fent i a millor d'aquests sí que aconseguiran que el facin. No ho sé. L'agroindústria. L'agroindústria, no, ara... L'agroindústria és el gran enemic del pagès, eh? Sí, ara... Sí, no està clar. En tots els fons d'inversió, perquè porten capital de fora, no? I nosaltres no podem competir contra el capital que ve que de fora, perquè de capital nosaltres pues, tenim el que tenim cada un a casa seva, no? Però això, ja ho estem veient ara aquí a Riudoms, en tot això de que no baixi aigua, no? Que no poden regar, que els avellans els han morts, i hi ha grups d'inversors que estan comprant la terra, clar, li van als pagesos i li van, escolta, sí. Te la compro pel que sigui, l'altre, clar, l'expectativa és que a 4 anys tindran aigua. 4 anys? No pots aguantar-ho. Algú hauràs de fer, doncs la gent està venent a grups inversors de terra. I aquí, si estem esperant a que tinguéssim el 70% de gent que s'hi fico, a que sigui viable, a que sigui tot això, doncs vindrà un grup inversor, o vindran dos grups inversors i compren la terra tota d'aquí. I aquí, o a quant olives, doncs se faran kiwis o se farà el que el grup inversor li paregui bé, o blocs de pisos, no? Exacte. En aquest cas. Volem mantenir el territori, però per mantenir el territori aquestes infraestructures no han de ser unes infraestructures que donen beneficis, són unes infraestructures necessàries, com és necessari el tren que paro aquí baix l'AVE, com és necessari que tinguéssim el 2x1 del carril, com és necessari que unes carreteres o l'hospital que es vol fer, és igual de necessari tindre el rec a tota l'afluència, no? el que ens agafa el riu Ebre, els que estem dins de la conca, no parlam de fora de la conca ni hablar, no? Però el que estem dins de la conca és necessari que tots ens arribi l'aigua com una necessitat per poder tirar avant l'activitat econòmica de cada un. Però no n'hi ha. Home, jo crec que si es fan bé... Aquest punt d'entesa veig que és un dels que, òbviament, sí. Clar, al final els interessos i les demandes són diferents. Necessitats d'aigua per regar, no n'hi ha per a tots, prioritats, però cadascú té les seves prioritats. Sí, clar. I aquí està el complicat però, Però abans de vindre l'extracció, o sigui, és a dir, quan marques prioritats, és a dir, si són personals o són col·lectives. O sigui, nosaltres, per exemple, el que estem intentant és que en la prioritat que marquem la major part del sector se sentin representats. I el màxim possible. Per exemple, el principal problema de la xarxa sènia és que està sobredimensionada. Està sobredimensionada la concessió i està sobredimensionada la infraestructura. Si s'han sigut més humils i haguessin pogut fer la infraestructura sobre la realitat, el xarxa sènia no se regaria en aquelles comarques. El que passa és que la infraestructura és molt gran, és molt forta i serà molt difícil d'amortitzar. Llavors, clar, una de les prioritats és si poden desenvolupar una activitat agafant el que seria el freàtic de la galera, que està bé, com s'està contaminat, però les aigües subterrànies de la galera o de l'allí, doncs no faria falta tanta despesa econòmica en la xarxa sènia ni el perill de que se l'enduen en l'aigua. Ens donaria tranquil·litat. Però per l'avís això no interessa. No interessa, quan en realitat la major part d'empreses de grans finques que estan a la plana ja reguen d'aigua subterrània. La reguen, això ho sé també perquè professionalment m'ha tocat fer una sèrie de coses i vaig dir, si està regant tot Déu, les grans finques. El que no rega són les petites propietats i tal. Llavors jo crec que d'alguna manera el que estem intentant és unificar la major part d'interessos, unificar la major part de voluntats, marcar quina és la prioritat que ens serveix com a territori i intentar per aquí aconseguir alguna cosa. És que si no fem això,
les Terres de l'Ebre, nosaltres estem convençuts que no tenim futur. Això que els nostres fills se'n van a estudiar fora i no tornen és una realitat, no? No sé com explicar-ho, però és que això s'ha de tallar. Això només se pot tallar amb una política de govern que faciliti que el territori pugui administrar tot això. Si el govern no fa aquesta política, la gent de les Terres de l'Ebre no s'han de fer valdre, penso jo. Aquesta és la filosofia que tenim. El canvi climàtic, jo no sé el que durarà, però la projecció que es veu és que va en sèrio i que aquí cada vegada n'hi haurà menys aportacions. Per tant, hem de canviar moltes mentalitats, hem de canviar moltes coses i ens hem d'adaptar, i el primer que s'ha d'adaptar són els representants polítics, que no hi estan. Jo penso que el tema de defensa del territori, en tot el carinyo del món a tots, els ve massa gran. Ho veuen tot massa gran, no saben com enfocar-ho, no? Per exemple, el que marca el futur del territori no és el govern de la Generalitat, és el pla ideològic. El futur del territori està al pla ideològic, està allí. I quan nosaltres anem a Saragossa, ens veiem, i qui hi ha de les Terres de l'Ebre? Un representant de la comunitat de regants de l'esquerra o de la dreta? Ningú més. Quan totes les comunitats autònomes tenen representació a nivell de consellers i tal, tal, tal. Vivim d'esquena a la realitat que ens interessa a les Terres de l'Ebre. I això és el que nosaltres estem intentant solventar, estem intentant cridar l'atenció. No pareix en compte, no ens encantéssim que nosaltres estem aquí discutint-nos de quatre coses que són importants, però que són quatre coses, mentre que a nivell de tota la conca s'està programant una gestió que ens deixa sense res. Ahir, per exemple, quan vaig veure els datos de la Che, no? Això ho fan cada any, fan tal, i és públic. Vaig veure que, per exemple, salvaven com un èxit el que seria el cabal ambiental de l'estació de Foraments de Tortosa. I el cabal ambiental de l'estació de Foraments de Tortosa són 100 metres cúbics per segon. Això en un àmbit com l'Ebre vol dir aigua salada a Cambredó. Vol dir salinització total. Llavors, clar, dius, com pot ser que fiquin aquestes informacions i no hi hagi una resposta? Una resposta tècnica, una resposta jurídica, una resposta del nostre govern. El nostre govern, nosaltres no ens preocupem massa. Per tant, el que hem d'intentar és preocupar-los perquè facin polítiques que ens beneficien. I aquest és el camí que nosaltres volem fer. Ens sortirà bé o malament, no ho sabem, però ho intentarem. En aquest cas parlem de nou govern, ara el nou govern, en aquest cas del PSC, també el sobre a Madrid, les relacions s'han de començar a establir ara, bueno, no, en quant a no, tornar a posar sequera, rec, tot damunt la taula, un nou govern, noves conselleries, representants, sembla que s'ha de tornar a començar de zero. Miquel, també està de constar. No, jo crec que moltes, el que han pogut parlar en el conseller nou està ara, ell seguirà, tenen la intenció de seguir, i en el secretari general, que era un noi que està treballant en la comunitat de regants, per tant entén, no?, bastant la problemàtica, està bé aquí de el Segarra Garrigues, ells estan en seguir els plans, no?, de rec, perquè creuen necessari que a l'agricultura, bueno, és el que estem pensant nosaltres, no? Si no ens arriba el rec amb el canvi climàtic estem perduts, però bueno, ells estan per la labor de seguir avant, que si els hi van dir és que un rec el que no pot ser és una hipoteca a un pagès, bueno, el que està dient ara, és una infraestructura necessària i per tant no pot ser una infraestructura que se la carregó tot el pagès a les costelles, no? Per tant, l'administració ha de ficar la seva part perquè aquesta infraestructura pugui ser viable per fixar la gent al territori, perquè les explotacions puguin tirar, tant agrícoles com ganaderes, i la gent pugui seguir vivint als pobles. Si no, això pues anirà malament. I està clar que ho necessitem en el canvi climàtic que tenim. És a dir, les properes demandes o les properes trobades amb el govern, com li he fet la mateixa pregunta a Manolo, quin és el següent pas de les demandes a fer al govern? Les demandes, bueno, com he dit, les demandes que tenim és que cap pagès hagi de plegar per la sequera, no? Està prioritària, entenc. Que el govern estigui al costat del pagès. En això el que he dit, suposa que demà el conseller ens dirà que hi haurà uns ajuts per hectàrea, perquè és que a l'oliver aniran sobre 240, alguna més del que va haver l'any passat, a la fruita seca 100 euros per hectàrea i 450 en vinya. Però això no és... ens ajudarà a passar l'any, ens ajudarà una mica a passar l'any, però el que necessitem és que tant la Generalitat com el govern espanyol com Europa
fiquen tots de la seva part per poder ajudar totes aquestes explotacions a tirar avant, perquè quasi estem a 3 anys sense ells en l'oliva, quasi 3 anys sense tindre plena collita, i això és difícil de pair. Això, una mica és ratificar el que jo sé, és que hi haurà una continuïtat d'entrada en les polítiques que ja ven marcades fins ara, i bueno, que se continuarà també les ajudes a les explotacions, però que són al final són només aperitius, estem per a que el país es pugui anar mig subsistint, o sigui que això no te salva la vida, perquè tu a mig et, jo què sé, una família que es dediqui a això i que enguany tingui només un 10% dels ingressos que hauria de tindre, perquè ara s'ha de passar un any, no? Això són unes petites ajudes que li ajudaran a subsistir uns quants mesos més, però res més, no? I a part d'aquí està també el tema de les empreses, en aquest cas cooperatives o molins particulars, que també tenen una sèrie de llocs de treball, una sèrie de llocs que la gran d'això de la davallada de produccions, les despeses, com no te comences a plantejar coses especials, la veritat és que estan igual, o si no al 100%, per almenys a un 70-80% igual, els costos fixos estan allà. Hem estat parlant de la sequera del canvi climàtic, també hem fet menció que amb aquest canvi climàtic també la pluja pot fer molt de mal, en lloc de bé, a vegades es mira al cel clamant per aquesta, no? Temo de dir si ha de ser massa, és a dir, és una situació també una mica delicada. La pluja sempre va bé, sempre quan no siguin aquests aiguats que a vegades fan més mal als conreus que no... Tenim més de torrencials que de normals. Les últimes pluges que ens estan fent quasi bé tot. Potser va més... Estem parlant de sequera, però també una altra conseqüència del canvi climàtic són aquests episodis extrems. En aquestes etapes de tanta sequera, quan plou, llavors potser plou en excés, no? Però principalment el que hem tingut en aquestes comarques principalment pot afectar algunes estructures o infraestructures agràries, però res més. Sí, nosaltres ho tenim bastant clar. El nou govern, primer, la desalinizadora del Foix, que diuen Cunit Cubelles, 50 quilòmetres més cap al nord. Perquè allò és el que fan, justificant que és una desalinizadora, uneixen la xarxa de l'àrea metropolitana de Ter Llobregat amb el Consorci de Aigües de Tarragona. Això és la intercalació de xarxes. Dos, el tema de recuperar el cabal al riu Siurana i disminuir el trasbassament de Siurana cap a Reus. Tres, limitar l'expansió del Consorci d'Aigües de Tarragona, que això ens hi centrem bastant, perquè està fent l'efecte crida. S'estan sumant un munt de pobles que crearan una prioritat que cada vegada més anirà exprimint el que seria la concessió. Quatre, gestionar la baixada de sediments del riu Ebre. És entrar en negociacions en el govern central i en la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre per modificar la gestió dels embassaments perquè puguin baixar els sediments i puguin ajudar-nos a defensar el que seria la erosió de Delta de l'Ebre. Una política d'actuar sobre les xarxes urbanes. L'aigua que es perd en les xarxes urbanes de l'àrea metropolitana, i a més hem de mirar que aquest govern nou ha estat molt centrat en càrrecs polítics de l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs hi ha una política d'inversions per a millorar el que seria l'abastament urbà i evitar el tema de xarxes. I ja per a l'últim, n'hi ha dos o tres més, però hi ha com a coses immediates que aprenem. Com a últim és el Pla Hidrològic de l'Ebre del 2027, una postura més activa en defensa dels cabals ambientals suficients i necessaris perquè l'aigua arribi al tram final del riu. Són coses molt concretes que marcarem com a prioritats, les numerarem. I a partir d'aquí mirarem de quina manera, si el govern nou vol o no vol acceptar entrar en aquesta discussió, i si no vol, doncs ne parlarem. Ne parlarem significa mobilitzacions? Doncs ne parlarem. És a dir, el llistat i les demandes i les reivindicacions són moltes i no són fàcils, és a dir, arribar... És que fer-ho llistat va sortir per casualitat. Fer-ho llistat per saber quin és el panorama. Perquè si parlem dels guiamets, clar, és que som solidaris. Si parlem
del Consorci de Greus de Tarragona diu, bueno, és molt poca cosa. O sigui, si tu separes tot, això és el canvi d'estratègia dels governs. Ells van a dependre molt l'any 2001, quan ho van ficar tot en un paper. I nosaltres ho teníem fàcil, discutíem un paper, una llei. Hi havia uns articles i demanàvem aquests articles, si este no, este sí. Ara no. Ara són una gran quantitat de petites actuacions que en principi no sembla que tinguin connexió entre elles, amb un objectiu central, és que les Terres de l'Ebre en gestió de l'aigua no són prioritaris. Intentaran conformar gent d'Aldover o gent de Santa Bàrbara, que jo crec que Santa Bàrbara tardaran encara en conformar-los. No? Intentaran... No sé, quan vindran ja no quedaran els consumidors. No, ho dic en carinyo. Ho dic en carinyo. Ho hauran comprat tot i... Ho dic en carinyo. Llavors, l'estratègia és anar en coses soltes que no, sembla que no tinguin connexió. I nosaltres el que intentem és agrupar-les. Agrupar-les per dir, no, si això no ho solucioneu, la problemàtica que es produeix és esta. I llavors dir, fer les pressions necessàries que tant de bo no les diguéssim que fer, tant de bo sigués la comunitat política de Brenca que agafés el tema en sèrio i fort i el fiqués com a prioritari i modificar el que seria tot això. És possible. Pensa que hi ha uns lobbies de pressió molt forts. Per exemple, aquest estiu s'ha seguit gastant molta aigua perquè el lobby dels hotels i el lobby turístic... L'Ajuntament de Reus és el que està pressionant, no has nomenat gens, i és el que està prenent l'aigua cap del riu de Canyes. Sí, tens raó. No, llavors, la idea nostra és que les Terres de l'Ebre ens fem com a lobby. Nosaltres tenim uns interessos concrets, que no són contradictoris en la resta de Catalunya, però també tenim dret a un tipus de desenvolupament i a un tipus de recursos. I recursos, si diguem la política que es fa a Aragó i diguem la política que es fa a l'àrea metropolitana de Barcelona, en nosaltres no compten. Això, per aquí no anem bé, això s'ha d'acabar, això s'ha de parlar. Aquesta és la postura de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i és la que anirem dimensionant i la que anirem gestionant i en un moment determinat ne parlarem al carrer, si convé. Una posició que, segons com, dista una mica de les necessitats, en aquest cas, del món de la pagesia, del conreu. Òbviament, cadascú, com ho estem comentant durant tot aquest el debat, els interessos i les necessitats, en aquest cas, són diferents. Veiem que el sector de la pagesia també en els darrers anys ha patit, no? Aquest envelliment de la població, s'han anat perdent una mica de conreus, ara ve amb aquest canvi climàtic, és a dir, és un sector que no ho està tenint fàcil en els darrers anys, que s'agreuja ara amb aquestes qüestions de sequera i de canvi climàtic i pot afectar molt més el territori, de, com comentem, no, aquest cercle de potser patir aquest despoblament, aquestes agroindústries, no, que es feien càrrec d'aquests terrenys, aquests conreus, es vagi perdent aquesta biodiversitat, aquesta realitat mediambiental que tenim al territori. Nosaltres, bueno, la preocupació és més important és que perdrem el territori com l'estem veient, com l'hem conegut fins ara, no? Hem conegut que aquí baix hi ha olivers, a la Terra Alta hi ha vinya, a cap baix hi ha tarongers i al delta hi ha arròs, no? I si la cosa segueix com està, no? En el canvi climàtic, en els impediments que tenim, l'agricultura, a més de l'aigua, no? Que no mos plou, i el rec tenim el que tenim, tenim els impediments de fitosanitaris i de burocràcia i de normativa que ens ve des d'Europa, doncs està ficant en perill greu ja a moltes explotacions. Ha passat bé amb l'arròs, que entre la poca aigua i que no ho poden fer servir herbicida, l'herba se'ls està menjant els camps d'arròs i molts camps se van quedar sense segar. Enguany ha hagut problemes en la mosca de la fruita, que s'ha anat a estar més amunt de Lleida, on no havia vingut mai, ha sigut impossible de controlar. El taronger tenim el cotonet i no me'n recordo quina altra malaltia, que no tenim productes per combatre'ls. I a més de tot això, la solució que ens donen, no, els estats europeus, és importar producte de fora, on està tractat en productes fitosanitaris que nosaltres no podem utilitzar. I el que fa és una competència deslleial, no, al nostre producte, i tot això, doncs, està carregant molt ja el sac i ja és difícil de portar. Josep Lluís fa així amb el cap. No, estic totalment d'acord amb ell. És, de la situació. És la realitat, de veure, som del sector, perteneixem a associacions diferents, però evidentment compartim les mateixes idees, els mateixos problemes. Veig que és així. Que igual pensa ell com a Unió de Pagesos que jo com a president
de cooperativa i d'això. El que està clar és que ens està afectant i molt les explotacions agràries i ja està. Potser la plataforma sempre ha fet i fa un plantejament més medioambiental, però clar, nosaltres tenim la realitat, tenim els països nostres que estan cada vegada pues, vivint més malament, etc etc. I, clar, demanem solucions. Com he dit abans, no sé si ha de ser la xarxa senia és la que tenim més immediata damunt la taula, però potser hi ha altres actuacions que s'haurien d'activar, com per exemple pues, l'aigua de les depuradores, que avui no les pots utilitzar, perquè com a mínim les hauries de poder utilitzar, perquè el propi Departament d'Agricultura no t'ho permet. És un absurd tot això, però bueno, és el que tenim. No? Estem ja en aquest tram final d'aquest debat, que bueno, ha donat per a molt, posat sobre la taula, i segurament aquest tema que envolta la sequera afecta molt més sectors. Hem parlat també de l'aigua de Boca, que hi ha molts municipis ja també afectats, sobretot aquest estiu han patit la sequera, com a la Palma d'Ebre, també Ulldecona pateix aquestes conseqüències, i malauradament és una situació que es pot agreujar. Ja per acabar, no sé si voleu fer algun apunt, algun reclam, alguna demanda, per resumir tot el que han pogut fer i dir en aquesta tertúlia. Jo tinc molt clar, aigua per a tot no hi ha, s'han de marcar prioritats, i han de marcar prioritats que beneficien el territori globalment i defensar-les. Jo penso que és un repte per a la ciutat ebrenca i per a la que seria la comunitat política ebrenca. És fer-nos un lobby de territori, defensant el que nosaltres creiem que és necessari per a la nostra supervivència i lluitar. Miquel, Josep Lluís, sobreu fer algun... Jo m'ha picat regs eficients, que s'aprofita tota l'aigua que tenim. Si la cosa s'aprofita i es fa bé, jo crec que podem tindre tots aigua i ja està, i que tots poguéssim tindre les mateixes oportunitats davant. Bé, jo el que demanaria és a la Generalitat, en aquest cas, que augmenti el percentatge dels pressupostos destinats al sector primari, en aquest cas l'agricultura, perquè és dins dels pressupostos de la Generalitat són l'últim mono, que diríem aquí, no? Els pagesos i l'agricultura. Jo penso que un 1% més, un 2% més, aniria molt bé per a tot el sector agrari de Catalunya. Doncs amb aquests reclams i demandes finalitzem ja aquest entrellat. Miquel Pinyol, Manolo Tomàs i Josep Lluís Cardona, moltíssimes gràcies a tots tres. Ens anem veient durant la temporada, perquè segurament ja hi haurà qüestions que voldrem tractar amb vosaltres. I fins aquí, com dèiem, el programa d'esta setmana. Esperem que els temes els hagin agradat i agraïm, com sempre, la participació dels nostres convidats. Els esperem ja el proper dimecres a les 10 de la nit en un nou programa de l'Entrellat. Fins llavors, que passen una bona setmana.